Després de desfer-se de la dominació espanyola, la literatura italiana reneix de les cendres. Giambattista Vico investiga sobre les lleis universals de la història i l'evolució de les civilitzacions a Ciència Nova, i altres autors s'ocupen de la història de la literatura o de la moneda o el sistema penal. En literatura, el poeta més important de la il·lustració italiana és Giuseppe Parini, ja que prova de superar el petrarquisme i els poemes de l'Arcàdia. La seva obra, El dia, desemmascara la futilitat dels hàbits aristocràtics amb una delicada ironia. Quant al teatre, destaquem Carlo Goldoni, un autor venecià que junta la comèdia dell'arte i Molière per renovar l'escena italiana, amb personatges superficials però diàlegs molt vius. Va fer més de 150 comèdies, entre elles El criat de dos amos i L'hostalera. Les idees il·lustrades van quallar i a la segona meitat del segle, en un debat sobre la puresa de la llengua italiana, farcida de gal·licismes, i la recerca d'una literatura nacional que es desfés del despotisme polític i religiós, Vittorio Alfieri fa tragèdies al voltant de la idea de la llibertat del poble en armes contra la tirania. Giambattista Nicolini era un apassionat de la literatura clàssica i feia tragèdies de tema polític, com Nabucco. El mateix podem dir d'Ugo Foscolo, que barreja una història d'amor i patriotisme a Cartes de Jacob Ortiz, inspirades en el Werther de Goethe, amb una prosa afectada i dramàtica. Al llarg del segle XVIII es distingeixen tres etapes en la literatura castellana. La primera és el temps del postbarroquisme, que continua l'estil artificiós i complicat del barroc, en obres com l'autobiografia picaresca de Diego Torres de Villarroel, anomenada Vida, Ascendencia, Nacimiento, Crianzas y Aventuras del doctor Don Diego Torres de Villarroel. La segona etapa és el neoclassicisme, que propugna un art simple i racional, imitant Horaci, Virgili i els clàssics i seguint les regles del gènere. L'art havia de ser utilitari i millorar el món, i per això feien sàtires, faules i assaigs. La literatura es torna formalment perfecta, però sense emoció. La lírica fa sàtires, odes i epístoles, i també poesia anacreòntica, com la de Juan Meléndez Valdés, que exalta el plaer dels sentits. La poesia didàctica i moralitzadora està representada pels autors de faules Tomàs de Iriarte i Félix María de Samaniego. En la narrativa trobem José Francisco Isla, que en el seu Fray Gerundio de Campazas satiritza els predicadors grandiloqüents. I també José Cadalso amb les seves Cartes Marrueques, on fa sàtira social a través de les cartes de tres emissors, un espanyol, Nuño Núñez, un marroquí, Gazel, i el seu preceptor, Ben Belei. Tots tres jutgen el passat d'Espanya i els seus costums, idees i valors actuals. Aquest mateix autor va escriure Los eruditos de la Violeta, una sàtira contra els que parlaven de tots els temes sense saber-ne. L'assaig va ser el gènere més destacat del moment, tant per criticar el que hi havia com per proposar reformes i instruir el poble. Fray Jerónimo Feijó tant podia criticar les supersticions com certs plantejaments científics i parlava de tots els camps del saber, des de medicina a filosofia, en un to col·loquial i espontani molt comprensible per tothom, com demostren les cartes erudites o Teatro Crítico Universal. Gaspar Melchor de Jovellanos va tenir importants càrrecs polítics i per defensar les seves idees va patir la crítica i l'exili. Els seus assaigs parlen de costums, comunicacions, educació, etc. Fa a Informe sobre la llei agrària, que proposa desconcentrar les terres en mans de la noblesa i l'església, a Memòries sobre espectáculos i diversiones públiques, on demana un teatre educatiu i refusa les curses de braus i els autos sacramentales, i a Memòries sobre l'educació pública, on defensa una reforma escolar que combini la pràctica amb la teòrica. També el teatre tingué molt èxit, perquè tant comèdies com tragèdies permetien la crítica social, amb protagonistes com a models de comportament i el poble com a espectador a qui transmetre-li els nous valors. Mantenien la regla de les tres unitats. Leandro Fernández de Moratín gaudeix de gran èxit amb obres com El sí de les niñas o La comèdia nueva. També triomfen els sainets, divertits i curts, hereus dels entremesos barrocs de la ploma de Ramon de la Cruz. La tercera i última etapa és el preromanticisme del tombant de segle, que exalta el sentiment, la tristesa i la melancolia i cerca escenaris tenebrosos i nocturns, com fa José Cadalso a Noches lúgubres, on el protagonista explica la mort de l'estimada i com prova de desenterrar-la, o com fa Gaspar Melchor de Jovellanos a la seva comèdia lacrimògena El delincuente honrado. Pel que fa a la poesia catalana, podem parlar d'Agustí Eura, que era un frare molt famós la primera meitat del segle XVIII, que té temes ascètics i fa una poesia molt plàstica i imaginària. També del canonge Francesc Tagell, que és un poeta costumista i realista i escriu sobre el Carnaval de Barcelona amb humor a Poema anafòric. O Pau Puig, que és un clergue també amb més de 100 poemes i entremesos satírics amb anècdotes banals de la Barcelona del moment. Quant al teatre, el principal autor és Joan Ramis, que va viure a Menorca sota dominació anglesa, on el català va ser protegit per les noves autoritats. La seva obra principal és Lucrècia o Roma Libre, de 1769, on explica catarquisme
Colatino, fill del rei de Roma, desitja la dona de Colatino, que es diu Lucrècia, i acaba violant-la aprofitant l'absència del marit. Ella, incapaç de viure amb la deshonra, li ho explica al seu home i se suïcida. L'obra és moralista i conté una crítica a la tirania, identificada amb l'antic règim. Per últim, la narrativa és representada per Rafael de Mati de Cordada, anomenat el Baró de Maldà, autor d'un dietari molt extens conegut com a Calaix de Sastre, escrit al llarg de 50 anys, que relata la vida del seu autor i del món que l'envolta, des de Barcelona als llocs que visiten els seus viatges, amb un estil proper a la crònica, irònic, burlesc i amb un toc costumista i lúdic. Ell mateix llegia els seus textos a casa seva, als seus amics de l'aristocràcia, amb vetllades on es tocava la viola i es feien grans àpats, especialment amb xocolata desfeta. La seva obra té recursos orals, vocabulari col·loquial, onomatopeies, exclamacions, frases fetes, barbarismes, incisos, fragments dialogats. Com que no vol transcendir l'àmbit privat i és lleuger i hedonista, podríem dir que és una mostra de literatura rococó. Si la literatura culta de l'edat moderna, des del Renaixement a la Il·lustració, anava dirigida a les classes altes, i tant podia ser en català com en castellà o llatí, la popular, creada i transmesa oralment, era per tothom i sempre es feia en català, de forma anònima i espontània. La poesia popular es componia de balades o romanços, cançons, corrandes i cançons de pandero. Els romanços o balades eren narratius i amb finalitat moral i tenien protagonistes famosos, històrics o llegendaris, com ara els bandolers Serrallonga i Rocaguinarda. Els versos tenien entre 5 i 7 síl·labes i la rima era sonant els versos parells. Alguns exemples en són el Comte Arnau, el Cant dels ocells o els Segadors, que és l'himne de Catalunya. La majoria van ser recollits per escrit al segle XIX gràcies a la tasca dels autors de la Renaixença, com ara Marià Aguiló o Manuel Milà i Fontanals. Les cançons eren breus i relacionades amb una activitat, com les cançons de joc, de bressol, de treball o de Nadal, anomenades també Nadales. Les corrandes i cançons de pandero servien per a les festes. Les corrandes anaven dedicades a temes vitals com l'amor, la feina, el desig, l'enyor, la lloança o la felicitació, i les cançons de pandero servien per recaptar fons religiosos o comentar la bellesa d'una noia. Hi havia també poesia popular de transmissió escrita, com els goigs, que eren poemes que lloaven un sant o una verge i anaven acompanyats de la seva imatge. Sovint eren cantats i ballats en les cerimònies religioses, processons i romiatges. La literatura de canya i cordill es repartia en fulls solts o estampes i per a vendre'ls es penjaven en unes canyes amb cordills al mercat. Eren relats en vers o prosa de fets d'actualitat, relacions fantàstiques, vides de sants, poesies, etc. I com que eren més barats que un llibre, es venien molt. També hi hagué teatre popular de tema religiós que seguia el cicle litúrgic anual, com ara el Misteri d'Elx, compost al segle XV i adornat amb música polifònica durant el segle XVI i que representa l'ascensió al cel de la Mare de Déu.